L'Aula d'Extensió Universitària per la Gent Gran del Vallès Oriental ha pogut escoltar aquest dimarts l'esportista Pau Navarro, l'exjugador del balonmano granollers que va patir un accident de trànsit que va canviar per complet la seva vida, ha explicat la seva experiència als presents. Després de jugar molts anys en vol, la cadira de rodes el va obligar a canviar la seva activitat esportiva. L'Institut Goodman, on va dur a terme tot el procés de rehabilitació, va oferir-li noves opcions. L'objectiu principal de la xerrada ha estat el de donar visibilitat, no només a nivell esportiu, sinó també a com adaptar-se de nou a la vida sense quedar-se estancat en el passat. Penso que quedar-te en el passat és una opció, que hi ha gent que sí que l'agafa, però jo no la volia, tenia 18 anys aleshores i molta vida per endavant, i llavors vaig veure que el rugby era un esport de contacte, un esport d'equip, i que s'adequava bastant a les coses que a mi m'agraden.